Deia que la Siri mola bastant. I ara amb l'última actualització de l'iOS l'han fet encara més canyera perquè els programes que tu, o sigui, les aplicacions que treu la gent per l'iPhone es poden integrar amb el Siri. Per exemple, el WhatsApp s'ha actualitzat i ara pots dir-li envia un WhatsApp a tal persona dient-li tal cosa. I abans només ho podies fer per SMS o per iMessage, que són les aplicacions del sistema. Però ara pots integrar Vaya. amb tu. No sabia que no estaves escoltant quan ja estaves aquí. No, que la Siri mola molt. I que ara han ampliat les possibilitats fent que les aplicacions que la gent crea es puguin integrar amb Siri. Llavors, quan tu li dius, abans envia-li un missatge a una persona, només ho podies fer per SMS o per iMessages, que és del sistema. Ara li pots, si el WhatsApp, que es va actualitzar l'altre dia, integra Siri, li pots dir, envia-li un WhatsApp al CapCut i digue-li tal cosa. I t'ho envia per WhatsApp. Ah, sí? Sí. Que gran. Està molt bé. Android no ho fan, això, encara? Té un sistema, el Google Now, que té reconeixement de veu i pot fer coses xules. Ostres. Jo, abans, quan tenia el Nexus, ho havia fet, però per mi la Siri, clar, també és més recent ara, Per enviar WhatsApp no ho fa, no, Android, això, o què? no? No ho sé. No que jo sàpiga, però no vol dir que no Ostres, pugui. aquests. Franco. Què, digue'm. Ja estic jo al rocket. No, demà estic de Wallapop. Que demà estic de Wallapop. Problemes, aquí sota, igual a poc. Sí, estic arribant. Ja no vagis, ja no vagis, ja no hi No vagis. vaig. No. No, no, han pillat el Franco i la SMG. No, els anava a vendre i m'han atracat. Doncs ell està potser dels trobes de l'escopeta. Sí, efectivament els dos a sobre. O sigui, si vols, aquí. De moment els hi he donat esquina al secret. Això m'acostarà molt per anys. Vale, Franco és meu. Sembla que no, perquè per anys. Bona. Bueno, un parany. I si no, un parany és molt currat. Sí, és the long con que diuen aquells, no? 25 segons. Pablo, tu ja sabes. Ui! Gilipolles aquí Sí, ja està. esperant. T'ha fent un cigarro, tio. Deixa passar. Perdó. Hem de carregar allà, eh? Hòstia, està invisible. Ai, on és l'any? Per carregar-se. Vaja, t'he sentit. Molt bé. Hem regalat els roquets. Com es pot fer tan malament tot, tio. Fatal. Tens la sniper aquí també. Sí, venia a buscar, queda una bala. Si no sentim els dos putxums, no podem estar tranquils. Hi ha escopeta per agafar, eh? No hi ha hidra, crec. No, no hi ha. Franco sortirà d'aquí poquet. Acabo de veure passar, estan a l'exterior de red, a la part de... Sí, l'he vist, he vist algun només, nosaltres no sé. No sé si encara és allà. Jo suposo que estaran junts. Ja, però no ho sabem. Mira, hi ha un aquí. Crec que és És la... l'Hidra 11. Sí, és la hidra, és la hidra. Hòstia, són dos hidres, em sembla. Una a l'Sneaky, que li has fet una granada, i l'altra està al fons, al final del passadís baix, de passadera baix. Ja vindrà. Mira-lo. Ei, un tio aquí sota, a prop de l'Sneaky, l'altra mà. Vale, Mira, rapa, roquets. l'altra està una mica més endavant. Val la pena que hi vagi?
Home, sí, si em vols salvar. Llavors no varia tant de bé. Els robots surten ja, hòstia, que ràpids que van. És una partida lenta. Però no, no. Molt aviat. Estem especulant molt. Sí, pot ser. Hi ha poques morts. Estic a l'escriptori, espero que no es baixi. Com es baixi? Nen, pilla rockets. Ah, no, que no ha sortit. Aquí, igual. No ha sortit. Sí, he fet el subnormal. El vitró per l'esquerra. I per la dreta. Okay. Bé, per totes dues bandes, possible. Dispara, gasta'ls, gasta'ls. Els he gastat? Els he gastat, vale. Tots dos? Sí, sí, l'he tirada. Hòstia, m'he pogut fallar l'hòstia aquesta. No cometis el mateix error que jo. Vaig, vaig cap a tu, vaig cap a tu. No, no, no cal, no cal que... No, no, no. Ha de venir. Un és l'escopeta. Uaaaah, ja tinc una mala sort. Però l'havia fet bona, eh? L'havia pillat l'esquena. Estan els dos junts allà a l'escaleta. S'estan parant. Com ha fet això? Franco, com pots comprovar, baix a l'esquerra. No et piris per aquí, que és on estan ells. Hòstia! I... Ah, que Franco estava aquí. Pensava que el Franco t'havia disparat des de fa. Si estaven a res, tota l'estona. En cap moment hem dit que hagin sortit. Ja, però pensava que s'havien pirat. En cap moment hem dit que hagin sortit. Està al puto escriptori, un. És el Franco. Vale. Van costar un toc, eh, t'ho dic. Sí, sí, estaven els dos fets merda. Tens l'escopeta aquí per la sala. Sí. Ja està, un esmalt de hidra. De fet, me n'està disparant. Estan tots dos aquí. Hòstia, puc fer fatal. Oh. Fot-li, fot-li! Oh, hòstia puta. Això ens passa per dolents, eh, perquè això que hem fet ara és dolent. Total, teníem. Ja. Rockets, podràs agafar tu, eh? Un està al terra. I els rockets també, eh? Pilles. Els has de recarregar. Hola. Només tinc una escopeta. No tinc cap arma. Puta hidra. Estan a blue. Me les vaig a pillar. Vaig a tirar d'aquí. Altra pillar el Franco ara. Vale. Una escopeta, si vols portar des de mi. No. Una escopeta i una SMG. Deixa'm passar, que estan aquí. Un està a blue. Però Franco, aquest està un top, sí. Hòstia, tio. Una cosa és que t'amaguis perquè no et doni, altra cosa és que desapareguis del puto mapa. Això que has fet, mira on estàs. M'has deixat arret amb un tio lluitant i t'has pirat a l'escopeta. Si vols jugar sol, fica't a Free For All, tio. Joder. No em diguis on està, no fos cas que el trobi. A l'escriptori amb el sniper. Vinga, tots dos. Queda algú? No, tots dos. Tens un Franco aquí, si vols. Sí. No puc. Fins que et protegiré, perquè fas que... Vale. Tens un de darrere, Garba. He gastat un rocket només, no l'he tocat. Tens una sota, l'entrada de blue. Vale, s'ha automatat. Doncs era el Robert.
Passa, passa. Cal. A l'escriptori, Hydra. Jo he disparat una granada, eh? Crec que te l'has menjat. Al battle. Un tio dintre de blue jupit. Buah, un tio dintre de blue jupit. Sobretot els intercanvis de... O sigui, del pal et cobreixo... Doncs, no allarguis. No sé, és que el Mourinho ha perdut 3 partits seguits. Bueno, estava parlant de... el que podem fer per aturar la partida, fer-ho millor, però si vols parlem de futbol. Es poden parlar més coses, no? Ja, però aquesta no... Bé, no he rebut resposta, no sé ni si... ni què n'opines, ni si m'ha fet cas. Si de fet no sé si m'has escoltat. Sí, que hem de cobrir-los millor. Més que cobrir-los millor és si jo surto a la teva cobertura, tu surts a la meva. Jo el que he de fer és amagar-me de la millor manera possible, però sempre de manera que quan torni a recuperar l'escut pugui tornar a ajudar-te. O si sabem que un tio no hi és, allà on estem disparant, com a mínim en una posició que pugui cobrir la retaguardia. Però el que no podem fer és fotre el camp per... Estic fent un negatiu massa xungo i no vull fer més negatiu. Negatiu com que s'està fotent el Mourinho, sí, ho sé. Mola perquè hi ha un meme que era el Mourinho tocant una pedra amb un pal i la pedra li hem ficat la cara de popa dient-li, fes alguna cosa. Però hi ha algun equip del món que s'hagi... És que hi havia algun equip que es pensava que fitxaria Pogba i li funcionaria bé, perquè si... Pogba... Jo l'he sentit molt perquè el vol fitxar la gent, però jo no l'he vist mai jugar. 90 i pico, 90 i pico milions de lliures, 120 milions d'euros. Quan tu pagues 120 milions d'euros esperes que... Esperes un mes i... Per si l'he arribat a pillar jo, no? I què has fet? Ah, que t'has... Hòstia puta, pensa que estàs amb el seu escut i m'he anat com un boig cap a l'Isdor. No, no, he anat... Clar, he anat... Ens estava davant, jo. Ja, però pensa que estaves... Ah, disparant. Tenen el Franco. Òbviament. Un punt. Ara vas tu. Tocat? Una mica. El que passa és que s'haurà pirat a casa aquest dia. No! Uah, aquesta granada! No és meva, eh? No és meva la granada aquesta. T'has entrat on la botava una aquesta que volia haver carregat, eh? Me l'he carregat. Més ho he dit. Sí, i m'he girat, però és que... És que m'està disparant també l'altre, eh? Escolta... Vinga, per què? Merda, hi ha l'altre, hi ha l'altre. Que m'he... que m'he mirat. Joder. Quedo aquí i he mirat, no? Sóc una... corcula. Ah, estàs viu ja? Cony, clar. M'ha matat el Franco des de fora, crec. Vale, m'ha patat. Molt bé. Ja vindrà un altre. Anem al seu col·lega. Les pilotes. Meu. Vale, m'ha vingut a morir. Vale, perfecte. Perfecte. 5 segons. Buah, i m'has de clavar la grada des d'aquí. Doncs on vas que estaré mort?
Tinc la versió. Tens? Sí, tant. Vaig a ajudar-te. I l'altre estava per aquí. S'està pirant cap a l'escopeta. Té el moc. Per què m'he mort? Els barrils. Tinc l'escopeta i un tio a sota. Uau, i tu estàs mort, fill de puta. Ponte a l'exterior, eh? Sí, sí, estan allà. Els dos? Joder, on estaves, tio? Jo vaig disparar amb els de fora. Merda. Un devingut. Sí, m'està disparant amb ells, no? Vol dir que estigues al mateix lloc. M'ha matat? El Franco. A veure si... Meu. Està amb l'escopeta. Oi. Jo no l'ho veure si l'ha de fer. Ah, ah. Té, a veure si... Ja estàs saltant. Joder, macho. Paru, paru, està bé. Està a blue. Vist a la base, un. L'altre tinc aquí sota. Sí, al pati. A l'orella. A l'orella et faig. I sí, sí. Ojo, l'altre és del centre. A l'antic de Maer. Si ells surten 10 segons màxim. Passo de sniper. Vale, doncs ja l'hem de cobrir-te. Meu, vaig cap a Franco ara. Ai, té per anar. L'altre aquí. No tinc escut ja, eh? Vale, marxa d'aquí, marxa d'aquí, marxa d'aquí. És mala posició. Vinga, va. Potser escopeta per agafar, eh? Jo l'he agafat per on està. Queda descobert que ara surt a dalt, no baix. Sí, ara és a dalt. A l'esniqui dret.
A la nostra dreta, diguem, sigui de red. Tenen entre els dos, perquè l'altre està a l'exterior. Joder, ja me l'han bé. Me l'he tratat des de... Des de l'altre, o sigui, la meitat del seu company, allà. No sé com. Perquè s'ha creuat. M'estan disparant els dos, però si me'n fui rapidíssim. Vale, red. Hosti, darrere meu. Fica-me. Mig cobrir si tires enrere. No, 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 no. Uf, aquella columna està franco, eh? El que era el battle de red ja el franco. Hòstia puta. No, està, el que tinc aquí. Meu. Hòstia. Hola. Ves amb l'overshield, que sortirà d'aquí 10 segons, màxim. Estan esperant des d'altra punta. Merda. Un no anirà perquè està fet merda. No vaig veure. Ara recupera l'escut ara. Cabró. Morta massa ràpid, tio. Em puc plantar cara. Dos contra dos. No. Hòstia, què ha passat? Acaba d'apagar el mando. Vale, ha tornat. Per què? Tio, s'acaba de canviar les piles. Ja sé que no tinc so. Ara mateix... No sé si estàs parlant, però no et sento. El meu mando s'ha mort. Sí, sí, però em sent. M'ha deixat de tirar de mitja batalla. Amb 20-20 ara, gràcies. I sumem que no tinc chat. Ni àudio. O sigui, no sé si em disparen. No sé res. Estan pillant a Franco ara mateix, són dos. Jo vaig donar per suposat que tu sí que em sents a mi. Estan a l'exterior. Un va cap a l'esquerra, zona blu. He tocat amb una granada. El company crec que s'ha quedat a la zona blava. Vale. Per tant... Vale. Vaig a carregar, tinc l'escopeta. Puc fer-ho. Han disparat des del darrere. Dintre de la base. Ha d'haver-hi algú. Mira, el smog. Està a l'orella de blu. Quina sorpresa. Vaig fer una partida per haver-me endut aquí. Tu de cara. Un tio en l'antic DMR. Té una escopeta ara. Overshield en 10 segons. Una mica llargs. 10 segons per el seu escut. Vas a joder. Meu. Vinga. Hòstia puta, tio. Encara no tinc so. En aquests moments no tinc so. Ja, ja ho sé. És com el Daredevil, però al revés. Segon, cancel·lo. Aviam si apaguen i encenen el mando. Genial. Hola. No. Hola. Ara, ara, ara estic tenint àudio un altre cop. Hola? Em sents? Què tal? Ara, escolta, no sé si m'escoltaves durant el final de la partida anterior. M'escoltaves en el tram final de la partida? Sí, sí, jo t'ho sé. Vale, doncs ara ja tinc àudio. O sigui, s'ha apagat el mando a mig combat per la autèntica face? I ja està, saps? I torna i no em dona ni l'àudio del joc, no sento res, ni el chat. Vale. L'altre dia em va passar jugant a la demo del Forza. I avui m'ha passat aquí.
Les icones d'aquests dos tallos em sonen bastant. Amb aquests hem jugat la primera partida de la nit. Hem recordat la pallissa. Em sembla que sí. Bogata, sí. O sigui, sí, que espavilem. Sí. Espavilem. Que bueno, no hi ha més nens jugant al Halo. M'he equivocat de sortida. No arribo a la roba. Vale. Ei, no m'he pillat jo? Se m'ha acabat de teletransportar. Ojo, marxa, et ve l'Overshield. M'he quedat. No sé, no es movia, no sé què ha passat. Pues que estava recarregant la peu. Allà mig. Ja, però que jo tirava enrere i el bitxo no m'anava enrere. Tens una columna a l'esquena, bàsicament, per això. No, hi ha dos. Mat, pot quedar encara sobre escortida, puta. No, a mi no passa res. No menys de bones. Joder. A la primera bola que em tira, eh? Fins aquí. I a mi també em mata. Fatal. Ja, res, com tenir una plasma que s'apareix. Les mans ajuden, eh? No vaig. Vinga, al terra. Està un toc. Està a zero tocs. S'ha ficat per dalt o per dalt? Per dalt, per dalt. Per dalt, per dalt. Vinga, prendre el sac. Crec que hi havia l'altre. M'ha semblat, però no tinc més armes que la pipa, eh? No, no. No hi és. Pues agafa qualsevol cosa. Sí, quan la trobi. Aquí hi ha un tio que has matat i li pots agafar. Sí, un battle, ja el tinc. Battle i pipa, no és la millor combinació del món. Aquí hi ha un tio, en aquell battle. Battle de l'orella aquest. Hi ha 2 segons pel sobrescriu, eh? Una mica menys, saps? Una mica menys, com si. Jo me'n vaig allà a cobrir el sobrescut de la rentada. Ells també estan baixant. Aneu! Som? Vale, estic pillant. Tens? Sí, sí. Tot està fugint d'aquí. S'ha ficat... Ha saltat aquí, a Blue. Nadal de vermell. M'ha acabat. Ah, a Blue volia de vermell. Ja per la càter, ai, l'escàter, la plasma. L'he cagat, l'he avisat, tio, merda. Sota els dos. Sota un. No veig l'altre. Està amagat, segur. S'ha pirat, s'ha pirat. Ojo. Entro, faig el cebo, vale? No. Marxa d'aquí, que ara sí que... Vale, ja els he vist, està en l'altra punta, com si posessis a la plasma, però per l'altra banda. També m'han vist a mi. Me cago en l'orella del battle. Pots pillar la plasma, eh? Aquí. Quan en el double team tu mors i no tens els dos altres controlats visualment... O sigui, perdona. Quan el double team el teu company mor i tu no tens els dos ells controlats visualment, l'últim que pots fer és quedar-te a la posició on ells sí que t'han vist a tu. Perquè tu veus un tio i l'altre no, i l'altre està avisat d'on ets tu. És un 2-2. No veig res. Va, no m'empat. Suposo que estan... no volen morir per poder lluitar el... Trobar cuts, eh? Caster in 10. M'estan tirant granades a la plasma. Des d'on? Crec que des de Blue. Des de Blue. Compte, me cago. A veure si és meu. He pillat a la cara d'un. Les dos, de fet. Vinc aquí sota. Aquí tampoc. No està. Sota de Blue, un. Ara salta cap a un. No, no ha saltat. No ha saltat.
S'ha cobert de baix. L'altre està aquí dalt. Ara sí que et saltarà. No, no et salta. Salta un cadàver. L'altre tinc jo dalt. Sí, està aquí dalt. S'ha pirat. No, crec que no s'ha pirat. Sí que s'ha pirat. S'ha amagatat. Mira, està a l'orella darrere. Abans. Surt. Deixa tàctica. I doncs, potser no li surt igual. No, no he pirat, estava lluitant amb l'altre. Posa't sota, no et vegi. No, tio, no li donis pistes d'on ets, que estàs amb inferioritat. He mirat. No crec que sàpiga, llavors. Estan tots dos aquí, perquè evidentment has disparat i no són secs. Aviam, on ets? Per què? Pues ara m'ha seguit. Però on ets? Hòstia, tio. Quan hi havia un company? Pues he seguit corrents, tio. Però que el teu company està allà? Em deixis tirat? Jo sabia que havies nascut ja. Si n'has escoltat la teva cara, si ens hem creuat. M'has vist passar, si m'has vist passar. Si t'he vist passar és que te m'has vist néixer, o sigui, que t'has pirat. A l'orella, a Golú. Vale, ens han pirat per l'altra banda de Golú. Per dalt. Sí, al dalt, sí. Aquí ho te baix. Plasma on the field, la pillo, aviam si puc cobrir-se. On diu a baix ja? Hi ha dos a baix, on ets? Des d'aquí no faràs res, d'aquí no faràs res. Doncs m'he fet la doble kill de miracle. Doncs no l'has fet. No s'ha agafat el seu escut? No, però si estava mort. Per això dic que és que no n'has de fer res, tio. O sigui, i si no t'enteres del que està passant a la partida amb el Bloodlock, menys. Tinc l'overshield. Tens dos, tira't. No puc. Té d'anar sin gorra. He fet un miracle i ja està. Des de darrere vermell. Tocat el tio. Sí, sí, m'he largat. Ara pots tornar a entrar vermell. Estan? Un és a terra. L'altre el tinc aquí. Està marxant de red cap a la plasma. Té m'ha dit una dama. M'ha dit a mi. Sí que la plasma, jo. Vale. Com el xupi aquí, no vaig a ningú. Estan al recostat meu. Jo els aguanto, tu pilles l'overshield. Vale. Jo crec que el pots pillar tu, eh? Vale, vale. A l'altra banda, ara. Meu. Hi ha bolazos d'aquests. Meu. A l'orella del battle d'aquí. Bona. Ara sí, hem fet bé. Sota meu, on es pillaria abans el plasma, el Lidler, perdona. I ara està sota de red. Sota de red i l'altre a la dreta de red, amunt. Però es quedeu ser l'orella del vàter. L'orella, segurament. Vale, tinc una granada cap allà, en 3, 2... Sí, me cago en un perfect kill. Perfect kill. Saps per què he sortit a l'orella? Perquè t'havies passat tu. A mi no m'havies passat.
T'havies passat des de la caster. Merda, m'he quedat enganxat. Joder. Que hi havia aquí una pedra. Joder. Oh, caray. Vale, és dos tocats i no cap mort. Hòstia puta, dos minuts. No, no, que estàs sol. Tant no ha parlat. Caster in 10. Una baix i l'altra dalt. Totos a baix. Totos a baix de plasma. Hòstia puta. Ja tens la plasma? Estàs content. I per què la vas a buscar? Si no saps fer servir, tots estan a baix. Jo estic lluitant amb ells. Si no saps fer servir, tio, ajuda'm a baix. Ara, tenen l'over. El tenen ells. Ja, però no l'havien agafat. Ja, però, tio... Si et dic que estàs tan a baix, estic d'anar amb ells. A mi, que pillis la plasma. Ah, no sé que sí, per fer-te una doble kill. Jo ho deixaré aquí. I si això demà tornem a intentar, vale? Vale. Apa, bona nit. No.